I els que diuen això, a més, porten el títol de ministre d'Educació i ministre de Cultura. Imagineu-vos, no? Això, més que d'educació i de cultura, això més que d'educació i de cultura, si li haguéssim de dir alguna cosa, seria d'incultura manifesta i en majúscules. És d'una gran incultura i d'una gran manca de sensibilitat arribar a dir una bestiesa d'aquestes característiques. El ministre ja ho ha dit. Ell ha dit que no és comparable una situació amb una altra. Ell l'únic que ha dit és que no vol que es tracti el castellà com una llengua estrangera i que només es doni una assignatura en castellà i que l'únic que demana és que hi hagi un 25% de castellà en un model educatiu en el que hi ha un percentatge molt gran d'una llengua en català. Aquí s'ha esgotat la polèmica. Penso que les paraules pronunciades pel ministre Wert són una vergonya, no responen a la realitat i, per tant, són a tota llum democràticament censurables. El català és i ha de ser la llengua pròpia i vehicular de Catalunya. En lloc de dedicar-se a això, en lloc de fer més igualitari i accessible el sistema educatiu públic en el nostre país, el senyor Wert, que ja fa temps que hauria d'haver dimitit per no haver entès que no hi ha conflicte lingüístic a Catalunya i que els únics que atien el conflicte polític són aquells que tenen interessos electorals quan no tenen res més a oferir ni al país ni a la comunitat educativa, és el senyor Wert, que jo crec que s'ha convertit en el perill número 1 de la convivència lingüística a Catalunya. I torna a reescriure la història ara el ministre Wert intentant assimilar, no?, intentant comparar la situació del català durant el franquisme, que és una situació de persecució, que és una situació de prohibició, que és una situació de càstig, que és una situació, no?, de guerra en contra de la llengua catalana, amb la situació de convivència, no?, i de normalitat lingüística que viu Catalunya. Per tant, amb un intent de reescriure la història i de mentir clarament. Y pretender comparar esos tiempos de la dictadura con ninguna situación que se pueda dar en Cataluña es absolutamente inaceptable. Eso debería suponer inmediatamente el cese inmediato de esa persona. Hi ha d'haver algú, jo crec que hauria de ser el president del govern, que li pari els peus d'una vegada en aquest senyor, no? Perquè això no pot continuar així. Això és un exemple d'una persona que jo crec que està obsoleta i que es dedica a fer el hooligan, no? I no té sentit, això